Hola, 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 bones, com esteu? Jo estic superbé. És que us ho vaig dir, us ho vaig prometre que us portaria una segona part de TikTok, també us vaig dir que us portaria una tercera part d'Elite, però no us ho vaig dir quan. Feta la llei, feta la trampa. Jo no sé per què has començat el vídeo en ulleres. Cert, abans de començar us ensenyo el TikTok que vaig fer. És un TikTok on simulava que parlava en barceloní. Primer dia vivint a Barcelona. Segon dia vivint a Barcelona. Tercer dia vivint a Barcelona. Quart dia vivint a Barcelona. Cinquè dia Merda! I no sé per què, però té moltes reproduccions i m'han anat comentant molta gent. I molta gent comentant, però aquest accent és del barri de no sé què. Pues mira, l'accent de Barcelona, fill meu, lo típic accent de Barcelona, del que és lo centro de Barcelona, d'allí del carrer Major de tota la vida, de Barcelona. Bueno, va, que avui us porto uns personatges preparats. Comencem! Diverti vídeos! Primer començarem en un tiktoker que és català i ha fet un vídeo sobre stickers catalans. Stickers que tot català hauria de tenir al seu telèfon part 1. Part 1. Per què fas esta cara? A veure, si t'enlluernes, doncs fica't ulleres de sol, fica't una gorreta. En Carbassot fa el capot, és un sticker que mai hi pot faltar. Un altre de molt popular és el Té collons la cosa, que es refereix a la T10 de Barcelona. A veure, amic, vas molt errat. A casa teu et passen estos stickers, a mi me passen stickers de l'alcalde del meu poble. Doncs aquest matí, com cada dia, m'he dutxat, tot seguit m'he rentat les dents i, òbviament, quan he acabat, m'he vestit. Òbviament he tancat el llum i la porta. Em pareix superinteressant. I m'he calçat amb les sabatilles. Home, fent la bona hora que fa, lo raro seria que te vestiguessis en botes d'aigua, també. Tot seguit m'he fet l'esmorzar. Avui he optat per fer-me torrades. Torrades perquè se t'han digut acabar les Maries, no? Okay. Mira'l, se pintina. Primer de tot, que no té ni puta gràcia. ¿Qué te pasa? ¿Qué te ha pegado un mos dos cirulos o qué? Hay muchos peces en el mar. Pero ¿ves este pez? Este es mi pez. No toques a mi maldito pez. Gracias. Per què esta merda de vídeo té tantes visualitzacions? Ningú ho sap. Per què molestes a la teva amiga? Tu no veus la cara de felicitat que té, que està en el mòbil, que segurament està jugant al Guinyote Pro online contra algú de Saragossa? Tu no saps que ara mateix li acabes de fer perdre una partida en esta chiquita? Què fas? Poc saber. Jo con estos com s'emocionen. Hemos encontrado un puñetero, para allá, un puñetero hueso. ¡Hostia! ¡Hostia, un hueso! No he visto un hueso en la meva vida. Ahora, ¿dónde está? Aquí. Ah. Y no sabemos de qué cojones es. Es de un jabalí, lo más seguro. Es que hay piel de jabalí todo por ahí. Luego Què ets, forense de jabalins? Home, pues lo més segur és que l'os este sigue del caldo en costella, que va sobrar de taella i li ho ha llançat als gats. I pues s'ha quedat l'os aquí, tranquil, no patixes que no és de cap jabalí ni res. Seguim en estos dos ara, que no sé este nivell de tontó, hasta que valoreu vosaltres mateix. ¡Ale, remata! Álvaro, remata. No. ¡Ale, remata! No. ¡Ale, remata! Álvaro, remata. Álvaro, remata-me esta... A veure si... No és que us fareu mal al cap. 5, 4, 3, 2, Tienes que 1. hacer así, después ponerte así, y después así, y después ponerte así. Pues este senyor és lo típic que ara mateix en aquestes hores estaria al bar pues, fent-se el seu carajillo, la seva cervesa, i no estaria tocant els collons a casa, para que veguéssiu lo mal que fa la quarantena. Senyor, ara que vostè estigués de quarantena, fer TikToks no és la solució. No. M'expliqueu la gràcia, lo cachondeo que hi ha en anar a comprar al mercat un pistatxo? Ho he buscat per tot i no... L'estic buscant. Jo encara la busco, la gràcia. almuerzo del recreo, che, que me has quitado todo el suelo. Hasta els collons, tio, d'estos efectes de veu. Jo, personalment, si us fiqueu efectes de veu, no ho veig ni més atractiu ni més graciós. Simplement veig que sou més subnormals, perquè és que no us sabeu comunicar tan bé, perquè és que hi ha paraules que igual no les entenc. El bocadillo más grande que un gigante. El que trae siempre una fruta. La que come y no engorda. No, sí que engorda. Jo, se veu claret. Lo que passa no engorda ni a la panxa, ni al... Engorda, tots veiem engorda, perquè té una cosa, se li acumula tot al mateix puesto. Lo gran front.
La que nunca trae comida pero siempre pide. La del bocado de tortilla. La del bocadillo de la cafetería porque se le olvida hacerse el bocadillo por las mañanas. Jo així de primeres el que acabes de dir, fill meu, jo no ho he entès. És que, a veure, estos efectes de veu jo em pensava que estaven superats ja. Estos efectes de veu los utilitzava jo quan me gravava en la DSI. El que se trae siempre chorizo. La que se trae siempre un bocadillo más pequeño que una hormiga. La que nunca se trae bocadillo. Tornem a la Índia, tornem a Satanàs, eh? Les pintes inicials ja no connoten molta confiança. Este xic ha tornat d'after. Este xic fa cara d'haver vingut de l'empalmada de la Ràpita. D'haver corregut lo bou sencer de la Ràpita i d'haver sigut agafat pel bou 5 o 6 vegades. Sa mare és un germà que surtin a les fotos, miren frontal perquè ja no saben què fer los xiquets, se queden callats ja. Volguin dir, tu fes lo que hagues de fer. Quan se te passe lo cego este que portes ja mos parlaràs, però mentre tu faig lo tonto, nosaltres fem veure que no existim. Sant tornem-hi. Ti febre. Primos, ara imagineu-vos que sorteu de casa, us trobeu una persona així fent la gareta aquesta d'aquí, pues jo, perdona que us digui, però tampoc te li veig, li pego una passada, vull dir... I bueno, això és tot, m'agradaria saber què n'opineu. Teniu TikTok, vosaltres també? Si us ha agradat, fiqueu-li m'agrada, compartiu, si encara no em seguiu, pues per favor, pues home, no. Si em voleu seguir, pues millor, pues mira, tampoc me donarà de menjar, però estiré content. De diners no en guanyo, pues ni pa pipes tinc. Quan passéssim los 900 m'agrada, penjaré una tercera part de TikTok. Gràcies una vegada més i adeu-siau! Diverti vídeos! Xecs, espereu-vos, atureu-vos, mireu, que vull dir-vos que he entrat a formar part de Malaya. Aquí us deixo 4 canals de YouTube on pengen contingut en català i he pensat que us podrien interessar. Us convido que entreu. Adeu!